la gent. I segon, he pensat, m'havíeu triat a mi, senzillament, perquè estimo bojament Lot, que m'ha estimat com no em mereixo, i que ho ha demostrat quan ja em van nomenar el primer ambaixador, després de rugir de l'any, i ara pregoner d'una ciutat que m'ha fet com sóc, d'una Garrotxa, que és el meu petit país. Sí, perquè sóc garrotxí 100%. Vinc per una banda dels Solers, de la Codina, de Cogolls, a les Planes d'Hostola. D'altra banda, de Can Tota, de Sant Feliu de Pallerols i de Sant Esteve d'en Bas. La meva besàvia Petronila, de Llocalou. I la meva àvia i la meva mare, de Can Llusco. O el barri de Sant Cristòfol, o el barri del Pont, sí, o el barri dels Boits. I amb molt d'orgull, perquè jo en sóc l'exemple més clar. Nascut al barri de l'Alba Rosa i crescut al barri del Xifré, al Pla de Dalt, amb un cunyat de la carretera de la Cantina i l'altre del barri de Sant Roc. I no és això, Olot, i tant que sí. Porto Olot en el cor i també a les mans, perquè he treballat arreu i vull recordar a tots aquells que amb el seu treball faran possible també que aquestes festes vagin bé, perquè n'hi haurà molts que treballant. Per tant, quan anirem als bars, restaurants, cafeteries aquests dies, primer sigueu pacients i segon sigueu generosos, deixeu bones propines, perquè sí, jo que he treballat allà i va molt bé, nois, quan ets jove, perquè aquell jovent qui treballa s'ho mereixen i que els amos paguin bons sous, és de justícia. I si parts, i tant que sí, sí, tardaré més de 15 minuts, això ja es veu venir, això no és malament. I si parlo de treball, és perquè els primers records que tinc de festes quan era jove era quan jo també ho compaginava amb el treball. He treballat arreu, ja ho sabeu. Home de moltes feines, pobre segur. Recordo quan ajudava la meva germana gran a la llibreria Tura, o quan treballava a la gasolinera del Parc Vell, on tots ratllàvem el cotxe quan hi entràvem, o de cambrer al Quims, o restaurant Font de l'Àngel, on no donàvem a l'abast per festes. Aquest Olot que porto a les venes, on he convertit en vosaltres els pastorets dels catòlics, on he fet hostessa a la fira de Sant Lluxí, hostessa, així no posava el programa perquè sóc un avançat del meu temps, d'àrbitre de futbol a la majoria dels camps de futbol de la nostra comarca, si algú va perdre per culpa meva que m'ho perdoni, si us plau, monitor a l'Estiu Riu de l'Ajuntament i fins i tot venedor d'embotits a Can Gavurra, i tant que sí. Per tant, si algú està dient encara que no m'havia vist mai per Olot, és que ha de tancar la televisió d'una vegada per sempre i sortir més al carrer. Deixeu de mirar tantes sèries de ficció, tants de vídeos inútils, i viviu la vida real, perquè Olot és genial, la seva gent un tresor, i les nostres vides molt millor de tot el que mai podran explicar. No ens ho podem deixar perdre. Però també sé que, si estic avui aquí, és per alguna cosa més. M'heu triat perquè sabeu que ara, en aquest balcó, que per cert és molt petit, ja ho veieu, el dia que Olot puja a primera no ens en sortirem pas. Però bé, tot i que jo no podré fer els bonics balls de la increïble carnavalesca, perquè tampoc quedaria bé, sí que porto amb mi a tot el Togo i a tota l'Àfrica. I per això ara omplirem la façana de les seves cares, de les cares de la gent amb qui vaig treballar, amb qui vaig compartir la vida, perquè veieu el que brilla en el meu cor. Amb les seves llengües, moltíssimes gràcies. Val, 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 bon gent. I entre tots els noms que omplen el meu cor, un que vull compartir, un que ens uneix a tots els últims per sempre al Togo, una dura togolesa. Ella es deia Ladi, tenia 24 anys. Era l'aprenent de modista més riallera que havia conegut. Per desgràcia, la vida se li va complicar i es va anar apagant. Fins que al final em va demanar que l'anés a batejar. Qui no me't vols posar, li vaig demanar. I em va dir, tria-ho tu. I va somriure, com només els pobres saben somriure. I li vaig dir, doncs saps què? Et diràs Maria del Tura. I li va encantar aquest nom. Seràs la primera Tura del Togo i ho diré tots els últims. I això és el que faig avui. Perquè li ho vaig prometre. Perquè diré a ella i a totes les tures anònimes que no coneixem i que pateixen arreu del nostre món, a la nostra societat, als nostres barris, als països empobrits i a la Mediterrània, i per les quals val la pena lluitar, viure i donar-ho tot. I estem obligats, perquè tots formem part d'una gran família, i a les famílies de veritat, si es fa festa, l'han de poder fer tots, perquè a la nostra ciutat ja no ha d'importar d'on vens,
Perquè mireu, jo arribava un dia a casa i havia trobat un home, l'Antonio, una bona gent, i li vaig dir, iaia, he trobat l'Antonio, i em va dir, oi tant, va venir de jove a viure al barri. Diu, era molt bon home, molt simpàtic, molt agradable, però no he volgut. Dic, mare de Déu, no pot ser, iaia, li vaig dir, si fa més de 50 anys que viu aquí, i això és el que ja hem canviat, i encara ho hem de canviar més, perquè m'agrada més el que em va dir un africà. Em va dir, Joan, les flors floreixen allà on cauen, no allà on voldríem caure. Per tant, els que som aquí de sempre i els que a partir d'ara sempre voldreu ser d'aquí, construïm junts l'olot que volem, perquè la diversitat no ha estat mai un problema, sinó que ha enriquit els pobles que ho han acceptat amb alegria. Sí, perquè el problema no és la diversitat, sinó que el problema és quan un ha perdut la identitat i té por dels altres. Per això m'agradaria fer una crida a no perdre les nostres arrels, saber d'on venim per saber on volem anar. I és el que provaré de fer en aquesta última part, a través dels actes de les festes i del que vaig viure de pau. Veure el nostre passat, el nostre present i el nostre futur. Mireu, ara, si fóssim a l'església, us diria, podeu seure. Però la vida és molt dura i no teniu cadira, per tant, quedeu-vos drets. Ara, he fet la veritat, eh? Ara ve la part sèria, perquè avui anirà un missatge important, eh? Per tant, ara, això no compta el que estigui, ara, 5 minuts més, eh? Diu, passat. Diu, d'on venim? Mireu, venim d'un poble lliure que ha conservat les seves tradicions, amb la nostra estimada faràndula, amb els gegants al capdavant i seguint els cavallets capgrossos i el cap de lligamosques. No trobareu cap casa Olot on no hi hagi un menut que no escolti un dia o l'altre o cada dia de la setmana la música dels gegants. I sona una i altra vegada i la posem als nostres mòbils i a tot arreu. He tingut la sort de voltar moltes ciutats de Catalunya i enlloc n'he trobat una de tan macos, com els nostres, ni amb la força que ens transmeten. I sabeu per què? Doncs perquè en cap lloc es mostra a través d'ells el caràcter que tenim els ortins i les ortines. Som gegants, sí senyors, ho som. Recordo una d'aquelles festes d'altura quan estava lluny de casa, perquè sabeu, quan estàs lluny de casa et venen totes les ajudances. I eren les festes d'altura aquí, i jo estava allà, i dic, i no pot ser, i com ho faré? Un olotí sense festes d'altura és un olotí que està mig mort. I què vaig fer? Vaig agafar aquells CDs que tenim tots gravats amb els gegants, i vaig anar a buscar tots els nanos que tenia allà, els del col·legi que vam fundar, la llar de pernins, l'escola del vespre, les corals, els del teatre, les catequesis, tots, una multitud. Jo els hi vaig dir, nanos, veniu aquí, ara us ensenyaré els gegants d'Olot. Em sembla que vam ratllar el CD de tantes vegades que el vam passar. Torni a anar dient, torno a passar. Quin crits, quina joia, quina alegria. L'endemà, quan em vaig sortir al carrer, vaig trobar dos d'aquells nanos que es posaven un sobre l'altre i ballaven, mentre els altres cantaven na-nari, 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 na-nari. I vaig dir, no pot ser, no pot ser. Uns gegants ben negres i ben riallers, un Olot a l'Àfrica. I em vaig emocionar, com només un olotí es pot emocionar, perquè ells també eren gegants. Heu vist aquest any el nostre cartell, amb la gegantesa preciosa que et convida a viure, amb aquella mirada, amb els signes d'Olot, amb tanta força, que em sembla que si s'hagués presentat a les eleccions, jo l'hauria votada. Ja et sap greu, senyor alcalde, però la majoria absoluta se l'hauria emportat ella, perquè ens estimem els gegants com un més de les nostres famílies, perquè els olotins som així. Mirem amunt i no tenim por de les dificultats. Gaudiu, doncs, dels gegants, dels nans, dels cavallets i de totes les faràndules dels vostres barris i colles. Els més menuts, pugeu a les espatlles dels vostres pares i mares i penseu quan els mireu que són un signe de llibertat d'un poble, d'una cultura que no retira mai, d'un tarannà que ens marca profundament. I tant que sí. Som-hi. Primer punt. Vaig fer punts mica. Ara hem fet el passat, queda el present i el futur, ja està això, gent, ja està, eh? Els que us heu assegut, si voleu, podeu aixecar-vos, eh? Segon, present, on som? Doncs en l'alegria d'una festa que s'expressa en les colles, en els concerts, en les barraques i en els focs artificials. I tant que sí, el present ha de ser una festa. I per això no me'n perdia cap. I us convido, si podeu, el dia que
africanes. Són genial. Tampoc les oblidareu mai. Aquella música dels tantams a la lluna plena, els balls ancestrals, la calor, allò sí que és calor i no el que patim aquí. I la cervesa local, fabricada per ells mateixos, que és abundant com la pluja a Olot. És gairebé insuperable, excepte les festes d'octubre d'Olot. Això sí, quan es sap veure amb moderació, faig una falca de bon ciutadà, perquè no fa falta veure per treure l'alegria. Si sou feliços amb les vostres vides, una mica de ratafia amb gel i ja va bé. Perquè el que ha donat les festes a tot el món no és l'alcohol, sinó l'alegria. L'alegria en una ciutat com Olot. Sí, senyors, i per això sóc feliç. La gent m'ha dit, Joan, riuràs, no? I dic, home, què voleu que faci si sóc així? Perquè em diuen, com ho fas per ser feliç? Jo sempre dic, és molt fàcil, com no podria ser feliç si som d'Olot? Si Altura ja ha escrit en lletres ben grans, causa de la nostra alegria. Si vaig anar al Cor de Maria, fundat per un olotió del Tomàs Mitjà, que tenia com a lema, Déu en el cor i bon humor. Com no podria ser feliç si a la meva ciutat hem substituït els correbous per l'enciem de marrans, on no fem patir cap animal, però no parem de fer animalades. Gràcies, gràcies, si puc veure una mica d'aire, perquè si no, escolta, m'he embalat. Com no podria ser feliç si me n'he adonat que aquest any torna a venir l'orquestra de la Contra de Bon? Mare de Déu! Mare de Déu! Jo recordava com el primer concert hi vaig anar i resulta que tenia 10 anys i ja portaven els concerts. No podem anar bé de cap manera. Com no podria ser feliç si recordo que no tenia mòbils, però que el lloc de trobada era el drac, o les motos, o les cabines. Ja no hi ha cabines, ja no saben ni què són. I sempre ens acabàvem trobant, perquè això és la felicitat. Joves, deixeu de mirar-vos a Instagram i trobeu-vos cara a cara i rieu, perquè el riure obre totes les portes dels cors, ho cura tot i et fa viure un present meravellós. Sí, senyor. La vida no és en les fotos que guardareu a les targetes de memòria, sinó els instants viscuts que guardareu a les memòries dels vostres cors i que ningú mai us podrà robar. Per això, quan abans de marxar del Togo vaig saber que em deien Jalar, o sigui, l'home amb el somriure permanent, l'home feliç, vaig saber que havia estat el millor ambaixador de la meva ciutat, perquè vinc d'una ciutat alegre, una ciutat que somriu, i un somriure pot canviar el món. No em creieu? Mireu les persones que teniu al vostre voltant, mireu-los i somrieu. Sí, senyors, regaleu-los el somriure, el més maco que teniu, i veureu com tot ha començat a canviar, perquè els grans canvis comencen pels somriures, perquè el somriure és tan gran com un foc artificial. Voilà, i he acabat ara el present. Gràcies. Ja està, eh? Em queda una pàgina i mitja, estimats germans. Però us he avisat, eh? I que avisa no és traïdor, perquè mireu quanta gent sou, eh? Si estiguéssiu aquí dalt, diríeu, jo també parlo. I el futur? El futur es diu esperança. L'esperança de la fe en el santuari d'Altura. I tant que sí. Ara, senyor, que diria l'umbral, jo he venit a parlar de mi libro, tu. Ara vinc. Perquè si tenim festes, és justament gràcies al bonic santuari de la Mare Déu d'Altura. I en aquest tros que em queda de sermó, i si m'ho permeteu, no teniu cap més remei, voldria acabar fent un manifest a favor del que crec. Sí, perquè vull respectar totes les maneres de creure o no creure, que són totes elles legítimes i benvingudes, crec sincerament, com a capellà, que la religió no és una relíquia del passat, sinó que és un crit esperançat cap al futur. Fixeu-vos, que quan diem que som d'Olot sempre ens diuen «Ah, ets d'Olot? Qui no car d'Olot? No car d'Olot!» I dic, mare de Déu, no em cardis, home. Li dic, escolta, dic perquè no m'agradaria que diguessis qui no prega el vot, no prega el lloc. Ai, tant que sí, aquest sí que és maco. Perquè hi ha un refrany a Olot que hem oblidat que diu no és bon olotí qui no beu l'altura o el vespre o el matí. Mireu, recordo... Gràcies, aquest és el sector parroqui, eh? Gràcies. Veniu al sector, no penseu, eh? Haig de finalitzar els déus. Diu, recordo unes festes d'Altura, jo tindria uns 20 anys, perquè tots hem tingut de 20 anys, i de bon matí anava a missa de festa major, que ja costava, perquè ja em perdonareu, eh? Però posar la missa de festa major a les 10
10 del matí també de ser d'un coratge, això, eh? Vull dir que llavors, etc. Jo anava cap allà i em vaig trobar a dos joves, dos amics meus de l'institut, que encara no havien anat a dormir. Estaven asseguts davant de Sant Esteve perquè encara no tenien por que els hi caigués la façana, que per cert, s'ha d'arreglar, s'ha d'arreglar. Sempre diuen, oh, l'església té calés, és una fake news, això és mentida, estimats. Per tant, rutins, col·laboreu a arreglar la façana i l'Ajuntament també, eh, alcalde? Està aquí que em diu, va dir que sí amb el cap, sí senyors, gràcies senyor alcalde, moltes gràcies. I diu, perquè tenim una catedral volcànica que s'ho mereix. Doncs, hi havia aquells dos asseguts allà, o que res estaven ben buits, i em van dir, Joan, on vas tan eixerit? I jo els hi vaig dir, vaig a missa. I ell diu, ostres, encara em fan? I l'altre va dir, i encara donen vida franc? I dic, mare de Déu, però quin desastre. I em vaig adonar que el nostre món necessitava més que mai de missioners d'una bona notícia. I ara sí que deixeu-me dir això. Per això recordo l'efecte mossèn Montal, a mossèn Trias, a mossèn Lluís Solà, que m'han acompanyat en aquest camí, i a mossèn Pere Domènech i a mossèn Enric, que m'hi acompanyen encara, i em deien, ja és l'últim full, eh? I em deien, Joan, no n'hi ha prou amb ser capellà, sigues un bon capellà o no ho siguis. La gent no acaba d'entendre qui som ni què fem, però no et desanimis, i no ho faré. I no només això, sinó que aprofitaré que parlo del futur per recuperar davant tots aquesta figura del capellà. I tant que sí! No som una espècie en perill d'extinció. No! No vull estar en aquells llibres al costat del panda gegant i el pingüí d'ulls grocs. No! Perquè hi ha aquells llibres que diu espècies en perill d'extinció. O el panda, o el pingüí i el mossèn de Girona. No pot ser això. No! No sóc l'últim capellà d'Olot, sinó que sóc el primer d'una nova generació. O algú s'hi apunta! Molt bé, nanos, això volia! Mans en l'aire, jo, bé clar que sí, com ha de ser! Perquè som-hi! Perquè la vida val la pena quan es viu estimant. La vida té sentit quan tens un ideal pel qual lluitar. La vida és preciosa quan la vius intensament. I això també és un capellà. No em demaneu més què fa un capellà. No fa res. El capellà és... El veritable capellà és l'enamorat del Crist, el poeta de Déu, l'enviat de l'Esperit, l'home que ho ha deixat tot per amor. Ves, ven tot el que tens, dono als pobres, després vine i segueix-me. És el que he intentat fer tota la meva vida. Alguns em diuen optimista, jo els dic que no, sóc esperançat. L'optimista es pensa que tot sortirà bé. L'esperançat sap que potser sortirà tot malament, però allò pel que lluita té sentit. Ho enteneu, això? I el que dic jo per mi, per les meves causes, ho dic a tots vosaltres, cadascú allà més. I sobretot a la gent de la meva generació i els joves que em seguiran. Escolteu-ho bé, això. Som el present i som el futur d'Olot, de la Garrotxa, de Catalunya i d'Europa. Us sembla poc? Doncs som-hi. No baixem els braços. Que la nostra veu es faci sentir. Canviem-ho tot si convé. I que els nostres actes mostrin el que portem en el més profund del nostre cor. I sobretot, lluitem junts. No hi ha solucions grans, però sí que hi ha cors grans. Deixem la mediocritat i sortim a fer història. Que només hi som un cop i tot està per fer i tot és possible. I ja està, perquè algú ho havia de dir i que no està mostrant mal. Aloro. És això, germans, ja està, només en queden quatre línies, ja està. Germans, ja només en queda dir-vos com a mossèn, aneu-vos-en en pau. I viviu aquestes festes com aquest gran moment de ciutat, de trobada amb els altres i amb un mateix. Perquè les festes eren, són i seran aquell moment màgic que ens fa sortir als carrers, aquell moment que ens permet somiar, aquell moment en què ens posem de nou com a poble els peus a la mare d'altura. Apa-la, sigueu feliços, queden inaugurades les festes a la mare d'altura 2019, bones festes i visca Olot, pels segles dels segles. És a dir, que durant molts anys també. Escolta, ho tindrem en compte i ja donarem quatre voltes ara de ser que dius. Bones festes! Bones festes!